la natura, la biodiversitat no està al nostre servei directament. I és part dels nostres valors planetaris. Per a què sirve la diversitat? Pues es bastante obvio. La diversidad sirve para conservarnos a nosotros mismos, ya que somos parte de ella. Biodiversidad es la cantidad diferente de vida que nos rodea. És el conjunt d'espècies, no? D'hàbitats, d'espais diferents, d'ecosistemes diferents. Y todos tienen una función, somos una especie de red y todos dependemos de todos en cierta manera. La biodiversitat a nosaltres com a éssers humans ens ensenya a ser originals, a ser adaptatius, a poder respondre a moltes preguntes i a molts problemes que se'ns poden venir en la nostra vida. Biodiversity is important because it's a crucial element of the ecosystem. If biodiversity falls away, the ecosystem might collapse, therefore having repercussions. La biodiversidad no es que sea importante conservarla, es fundamental. Es importante conservarla para vivir, esencialmente, para que viva el planeta y para que podamos vivir nosotros en él. Segurament la major part de la societat no ha entès el que és la conservació de la biodiversitat o la importància que té la biodiversitat. Perquè confio que si s'entengués, reaccionaríem d'una altra manera davant dels reptes que tenim pel que fa a la biodiversitat. No ho ha entès perquè no se li explica bé, perquè de fet l'està utilitzant de forma massiva constantment. Tan massiva que de fet utilitzem la biodiversitat constantment de fa milions d'anys, cada cop que agafem el cotxe o ens escalfem a casa. Cada vegada més la gent és conscient de la importància de conservar la biodiversitat, però crec que és difícil considerar-la com algo de lo que formem part i es veu com algo extern que cal o salvar o explotar. I és una mica la visió que s'ha de canviar. Penso que també es cau en el... Sabeu allò del NIMBY? El Not in my backyard? És com, vale, conservem la biodiversitat però els tròpics, saps? Però aquí, no, mira, si hem de tallar això, ho tallem. Hauríem de posar l'èmfasi perquè entenguem que necessitem conservar-la també per egoisme, perquè sense ella doncs tindríem un problema important. La diversitat. La ciència estudia la biodiversitat, però no sé si la diversitat en tots els àmbits la té completament assolida. La diversitat dintre d'un grup de persones és tan important com que hi hagi aigua per poder beure. És a dir, és tan important com que uns es nutreixen els altres. És bo que hi hagi una coherència d'idees, és bo que sigui fàcil anticipar el que els teus companys pensen per tal de poder dialogar fàcilment i fer-ne via, si vols, però per altra banda, si tothom pensa el mateix, d'on te sortiran les idees noves? Doncs aquesta diversitat ens fa més forts. Perquè la diversitat permet que ens completem els uns als altres. La ciència actual, i ja bé històricament, està basada en que l'home blanc i occidental està al centre. I això defineix com el seu disseny i com l'estem visquent. No? No sé, sembla que tinguis una mira a llarg termini que tu has de ser exactament així i hi ha un munt de perfils que no sé si se'ls està donant veu o si se'ls està donant visibilitat. Una diferència molt gran en la quantitat de dones que hi ha fent la tesi que la quantitat de dones que hi ha després com a catedràtiques. Per tant, hi ha un moment en què totes aquestes dones cauen pel camí i és per alguna raó, no perquè siguin més tontes. Escalón hay por superar, de que hay muchísima y muy buena científica, pero no se las ve no, o no se la oye o no queremos escucharla a veces. Entonces es la asignatura pendiente de la ciencia, en mi opinión. I can see there is increasing attention for gender differences or age differences or differences among countries. But again, there's still a lot of work to do and we need to do this together.
nos estamos perdiendo gente que igual también es muy inteligente o que tiene muchas capacidades como científico, pero que sin embargo no tiene posibilidad de disponer de tanto tiempo o de poder subsistir con unas condiciones tan precarias a menudo. Però a més hi ha altres realitats com persones racialitzades, com persones amb capacitats diverses, etc., que són absolutament inexistents en la ciència com l'entenem fins ara. I crec que és una pena, perquè se'ns estem perdent una part molt important de la pel·lícula. Y nos olvidamos de otros contextos económicos o culturales, y eso pasa en el mundo de la universidad. Soy profesor de universidad y me honra muchísimo, y me gustaría ver determinados grupos socioeconómicos. En el CREAF pasa algo parecido. La gente, el nivel cultural, como en general en el medio universitario, es muy alto, y eso hace que la gente sea crítica y que reconozca las cosas que le falta. Entonces, sí, creo que es consciente, pero a la vez se vive en una submuestra de lo que es el entorno sociocultural. Jo crec que el CREAF està començant a donar importància a la diversitat. Recordo que quan vaig entrar em van dir que especialment buscaven un perfil femení per fer la tesi. Per tant, sí que crec que fa uns anys que estan començant a posar amb les ràtios i espero que segueixin amb això. Hi ha una voluntat de voler ser més permeables a aquesta diversitat, perquè fins ara no hi ha estat aquesta diversitat. Llavors jo tinc la sensació que hi ha aquesta intenció i m'agradaria pensar que es treballarà en aquesta direcció. Ni el CREAF ni ningún otro centro de investigación actualmente, ni a nivel de género, ni seguramente, sobre todo, como decía también, estos filtros socioeconómicos que hay en la sociedad para pasar pues etapas académicas, entonces no es suficientemente diverso. No es responsabilidad exclusiva del CREAF, que es sistémico, pero efectivamente no lo es. El balanç de gènere ha estat doncs, molt desequilibrat durant molt de temps i que cal fer esforços també per equilibrar-lo. I després també crec que ens falta diversitat cultural i diversitat de maneres de pensar encara. I am not Catalan and I'm one of the only ones. But I feel at this moment already there is a movement towards a broader diversity, not in terms of only the research being done, but also in terms of the people that work there and the languages that are spoken. El científic competeix per una idea, competeix per uns diners, competeix per un projecte, però ha de poder cooperar. Sí, la ciència el que passa és que veu d'un sistema que la competència és el que predomina, però jo crec que la ciència es fa millor quan es fa de forma conjunta cooperant, no només entre científics, sinó també amb altres personalitats d'altres àmbits. Pero por otro lado, si no existiera también la competencia, que muchas veces la competencia con uno mismo, el afán de superación, ese punto de estrés que necesitamos también, nos faltaría. Pero si tuviera que poner en el balance las dos cosas, no tengo ninguna duda. En mi experiencia y en mi entorno, el beneficio de la cooperación supera con creces el de la competencia. Hi ha molta gent que necessita publicar molt per créixer personalment. I això, com a objectiu de vida, es pot entendre, com a objectiu de la societat, no. No només. ¿Qué podemos hacer para mejorar el CREAF en los próximos 5 años? Pues incorporar gente con ganas, cooperativa y superarnos todos un poco, los que estamos y los que vengan. Doncs el focus per millorar el CREAF el posaria sobretot en intentar estabilitzar la plantilla. Cal una certa estabilitat, no?, perquè la gent pugui fer la feina d'una manera molt més tranquil·la i sabent que tindrà una seguretat que si fa bé la feina tindrà un reconeixement, no?, que a hores d'ara no està garantit. Put CREAF more on the map internationally by really making it like a multilingual institute, by attracting more people from abroad within Europe and outside of Europe. Saber transmetre el que fem, o sigui, com l'equip de comunicació, que el CREAF ha apostat molt fort per l'equip de comunicació, i jo crec que quan ho va fer un salt brutal, perquè llavors passes de
fer ciència a fer ciència que la gent sàpiga el que fas. I quan la gent sap el que fas, tu comences a prendre valor. D'aquí a 5 anys, el CREAF serà més divers, més internacionalitzat del que ja és i, sobretot, més equitatiu quant a balanç de gènere. Per crear un sentit de comunitat que realment els darrers anys ha existit i volem potenciar-ho més en el futur. També crec que hem de treballar per consolidar línies de treball que tenim, encara que pot ser que a vegades se'ns demana, no?, d'innovar, de canviar, quan jo crec que hem d'aprendre també a mantenir i cuidar aquelles activitats que s'estan demostrant molt exitoses. I intentar mirar cap endins i millorar el que hi ha dins, cuidar el que hi ha dins, perquè aquesta excel·lència que pretén el CREAF percoli a tots els nivells del CREAF. Malgrat tot, el CREAF és aquí i s'està consolidant. I això torna a ser gràcies a la feina de la seva gent que han estirat i que han cregut en ell. Elena 3. Ja està, un dia ocupació. Ai, Déu. Quina cosa que em feu fer. No, si me propusieran como ministro de ciencia, bueno, yo primero que haría sería dimitir, porque ese no es mi trabajo y lo haría muy mal.